sembla una broma és convidar-nos a traslladar-nos auditivament a 1906. Gosos són així ara, ui, quin temps de vegades, i sonava així al 1906. Aquest és una esquella que em va regalar el Gerard de Calcinto, que en aquest moment no deu ser casa, i que portava un brau, un toro, que estava a Vigo el 1906, ha continuat fins ara, el toro es deia Lolo, i pensava en plantejar la Magalí i jo la ruta com una peregrinació laica, diguéssim, que normalment es tocava les peregrinacions en via crucis com una campaneta, doncs aquí tocarem una esquella. Així que aquesta és la primera parada, que juntarem les vistes de Cal Tampanada, on ell va, i Fernanda i Pablo van estar. Pablo, a partir d'ara serà el Pau de Gosos, que ell ens ha demanat així, no? Pau de Gosos i Fernanda Niller amb la dona dels pans. Sí, bé. Doncs, bueno, com hem comentat abans, fa tard aquestes dues parades de la Ruta Picasso, un camí doncs, pel poble que, on Picasso s'inspirava, no? Sí, la idea de parar a Sant Ponç tenia a veure amb el paisatge, no? I quan heu arribat aquí segur que esteu, doncs, normalment les primeres vegades que arribes a vols fascinada pel paisatge, però una de les coses que ens agradaria que quedés és que Gósol va ser per Picasso sobretot un paisatge humà. I sabeu que Picasso no era un paisatgista, pintava paisatges. Sí, clar, que em va pintar perquè tothom pintava d'altres, però no era un paisatgista. I sobretot pintava rostres de gent propera. Amigues, amics, parelles, família. I a Gósol va trobar una família ni tan sols triada, perquè va venir a parar aquí una mica per atzant i per necessitat. Després podem parlar d'això. Però va fer molt bons amics. Un dels quals és el Josep Fondevila, de la Fonda, que com sabeu va dibuixar fins trobar la màscara. No cal anar sempre a les màscares africanes per reconèixer quines han sigut les seves estratègies creatives. Fondevila té molt a veure amb això, ha estat bastant estudiat. I una altra persona, molt amiga, va ser la dona d'Espan, no? Doncs tenim el Joan Daniel, Espiri. Després potser podrem explicar més qüestions, no? Però coneixer... La ruta acabarà parlant de... Acabarem parlant de entre les altres coses, de la dona dels fans i on podia haver estat pintada. El lloc de quedar-nos aquí mentalment és aquesta qüestió, que per Picasso l'amistat va ser sempre una matriu generativa, no? I de creativitat. Llavors on això va passar, i per tant Gósol va ser en dos mesos, del 23 de març al 25 de juliol, és una necessitat que s'ha pogut retocar gràcies a la correspondència publicada d'Estany, que gaudeix d'aquest paisatge humà, fa rutes contrabandistes, juga les cartes a Cal Tampanada, coneix tothom que va allà, sigui passar volant o sigui a les nits a parlar, no? I aquesta, bueno, sobretot, era el segon balcó de la seva habitació. Ara està tancada i en algun moment es pot visitar. Ara no, aquest cop no ha sigut possible per malaltia de la persona, però bueno, potser un altre dia, no? No, en aquella època, doncs, la plaça era ben diferent, no hi havia res de tot això, no? Ni font, ni estatua, era tot un lloc cobert i des de la finestra de la Fonda, doncs, es podia veure la feinada que tenia la gent per aquí, no? Nosaltres associem la dona dels pans de Picasso, aquesta és una dona dels pans feta posteriorment, naturalment, francera per no haver de pagar drets d'autor, no?
amb una persona que coneixeu bé del carnet català, l'Hermínia. No hi havia cap Hermínia al poble en aquell moment. Ell ho posa entre cometes, probablement sigui un sobrenom. I allà escriu el vers de... Hermínia, la virgen vieja, en sus últimos momentos llega el amor. Hermínia era una mica més gran que ell. Bueno, probablement tingui a veure amb aquesta persona si vas seguint els 17 dibuixos que hi ha a l'internet català i a altres llocs. Sempre la distingeix per tres rínxols en aquesta banda i devia ser la seva gran amiga del poble juntament amb els de Sibirini. Íntim. Mira, segurament. Seguim. Bueno, aquí hem fet una paradeta perquè veiem aquí a aquesta finestra un dels colors que Picasso possiblement va utilitzar en la seva paleta. I aquí volíem una miqueta parlar dels ocres, encara que a dalt del castell veurem doncs, una perspectiva d'un altre lloc important, que serien les roses. I sí. Reyes era, no sé, clar, ell va pujar amb molt pocs estris, no? I escrivia al Casanovas dient, puja'm això, puja'm allò, i no n'hi pujaven perquè per diferents raons. I es va haver d'espavilar. Igual va fer servir el blauet de la roba, no? Tu creus que pot ser? Per fer servir possible. Sí? Ai, que bé! No sé, no? Perquè és bonic imaginar que això es practicava molt, no? Sí, i tant. Clareta, Joan, que es posava molt aquest blau, eh? A totes les finestres. Sí, perquè espanta insectes, no? Sí, no? És una contra els insectes i l'altra contra els mals esperits. Sí. Ah, una fa. Una protecció contra... Sí, és que el mal. Sí. Sí. Saps? Com que allí és aquest color, oi? Està molt bé. És de sospitar amb molta il·lusió que agafés pigment d'aquest. Que a més el veia... I de terres. I de terra. Sí, de terra molida, però... Perquè a més hi havia... Ara, si tenim temps, veurem els ocres de les roges. I si no, els veureu un altre dia. Sí, però no sé si tindrem temps perquè a la una hem de ser al cel. Això, però bueno, si no... Si fèiem la carretera quan hem passat. Sí. Hi ha un moment que a tot una galera, però vermell... Són aquestes, són les roges. És el coll de la trapa i doncs allà és un exemple d'aquesta terra ben vermella. Es queda clavat, eh? Sí. Sí, exacte. Heu pogut veure... Sí, el passava i s'havia de veure. Sí, doncs... I en tot cas, una cosa que podríem repetir com un mantra, és què aconsegueix Picasso a Gósol, no? La idea seria, i ara ho aplico al color i podríem pensar-ho en altres termes, és desaprendre, a Horta apren i aquí desaprèn. És desaprendre, però desaprendre's a ell mateix. Sabeu que està, resumeixo, tot té molt matisos, però bueno, deixeu fer-ho així. Sabeu que està en un bloqueig pictòric perquè no li surt el rostre de l'Stein, no li surt, devia estar enfadadíssim, perquè per ell això que devia ser, no? No era tant que no li sortís, era que estava fart del que estava fent. Ja no volia ser-ho com estava fent. Però clar, de començar és molt difícil si no fas un parèntesi de desaprenentatge de tu mateix. Aleshores, aquest desaprenentatge que el porta, m'atreviria a dir que a portar a donar solucions simples a problemes complexos. I aquí troba estratègies creatives que li permeten això i que ràpidament el portaran, ràpidament, amb uns anys, després a un signe, no? A treballar amb el signe. Els colors, doncs, ocre i aquest. Que a ell li gustava posar-se monocromo, sí, perquè a l'època ahorrava la rosa. Ja li anava aquest tipus de joc, estratègia, perquè li limitava la creativitat, perquè si no era un volcà, no? Aleshores, aquest és fàcil, perquè no en té de colors. Aleshores, recorre
Doncs hauré de recórrer els locals, i recórrer els locals. I a més, li cau perfecte perquè, com que està treballant al nu i a l'ocre és el color de la pell, doncs escolta, li cau molt bé, no? Però m'agradaria que, igual que vam dir-ho del paisatge humà, ens quedéssim amb la idea que Gozo el que passa és que aconsegueix desaprendre per aprendre a trobar solucions simples a problemes creatius complexos, i que això s'ho queda fins al final, i podríem mirar-ho en totes les etapes, o com li volguem dir, no? Tampoc m'agradaria que penséssim Gozo només com la revolució. El llibre que vaig escriure té a veure amb això, eh? Totes hem passat per aquesta fase, no? Però la revolució, tot està Gozo, tot és... No cal. És a dir, si ho expliquem teleològicament, si ho expliquem successivament, si ho expliquem com normalment fa la història de l'art, sí, sí. Que podem dir que és el moment on hi ha el Reina Sofia, li han dit la gran transformació, doncs la gran transformació, no? Però no cal, potser és el moment de plantejar-nos la història de l'art no en successió, sinó en simultaneïtat, i posis on posis, el moment gusolà diu coses, no? Segons on el posis, diu coses diferents. Aleshores, crec que aquesta metodologia és com més contemporània, i en el doctorat intentem practicar això, no? No cal estar sempre amb el dictat de la cronologia, que és fonamental, però que també cal establecer passos diferents simultanis. I aquí aquesta cosa de trobar solucions simples a problemes complexos podria ser una de les claus. I que a Gozo ell està bé i està feliç, i es veu a la pintura, perquè saps quan estàs bloquejada i de cop et desbloqueges? Això es nota a l'obra gozolana, no? No hem portat imatges perquè les veurem al centre. Té a veure amb això. Molt bé, seguim. Bé, això està el tinent. Bueno, com l'has comentat una miqueta també a la plaça, no? El seu vincle amb la gent del poble. El tinent, doncs, era un dels personatges que també l'ha dibuixat, una caricatura que després veurem al centre. I doncs, seria potser doncs, donar èmfasis a aquesta cosa, no? De Picasso s'ha introduït aquí al poble i s'ha vinculat i s'ha inspirat amb la gent del poble. Qui era el tinent? El tinent era un pastor d'aquí Gozo, que tenia moltes ovelles i era un home molt campatxano, baixet, regordet, i que vivia molt feliç dintre de la seva vida, i es veu que va fer moltes bones amigues amb el Picasso, i jugaven a cartes. I es veu que el tinent era una persona que, jugant a cartes, feia trampa. I es veu que això es veu en un quadre que va pintar, que hi ha el tinent, i el tinent vigila, fa una mirada així, i es veu que vigila les cartes de l'altre, i s'adonen que el tinent era un d'això, feia trampes a les cartes, però que va ser molt bon amic del Picasso i que es van avenir molt amb el caràcter i amb tot. Era una persona autèntica que gozolana. I no sé què més dius, perquè ja no hi era. Veureu que té un dibuix caricatura que veurem també en el centre, no l'autèntica, òbviament. Seguim. El primal Carme Rubé, no? Carme Rubé, i amb ella volem parlar d'algunes qüestions, potser també parlem d'això. Doncs aquí apuntam que aquesta porta que veieu aquí és l'antiga porta de l'església de dalt del castell, diguéssim. Ho va dir aquí de la Cruz, i va comprar la casa, pues, quan a dalt van desmuntar a dalt a Gozo, perquè és que a dalt és a Gozo. No és el castell, és a Gozo. Era l'antic poble, es situava aquí. I quan l'avi ho va saber que es venien al portal, pues, ella ho va comprar. I el va comprar aquí.
Sí, justament, doncs a finals del segle XIX, principis del segle XX, doncs el poble va traslladar-se d'aquí al turó del castell, cap aquí baix, per tenir més espai, més a prop de l'aigua, més terreny per poder plantar els cultius. I bueno, no el veureu, però allà dalt es veu una miqueta les cases com eren molt, molt petitones. I aquí baix doncs, es van poder ampliar, no? També volíem fer parada aquí, hi ha alguns temes que es podrien comentar, per parlar de les dones de Roma. Aquesta foto, la padrina d'aquí de la casa. La va fer, es dedicava a la pintura. Mira, perquè he decorat alguna cosa així. I era fill de gos, i n'ha fet molta pompagada. Vam fer molta pompagada, de la padrina. Què? Ara diem iaies, però és de la... Abans eren les padrines. Què és aquest? Això era un... És una vila, no? Això era com una manera d'estar en el món diferent. I però era una vila que a principis del segle era de l'economia de subsistència i soc generosa. I el que voldria ressaltar és que bàsicament era el que avui en dia diríem un matriarcat, i estic abusant una mica de la paraula, però els homes tenien en una gran dimensió oficis itinerants. Eren xuadors, és a dir, es clavaven ovelles, o eren segadors, o eren tractants de bestiar, i això feia que molts mesos no estaven al poble. I estava regentat sobretot per dones. Hi ha una iconografia en Picasso de la dona forta, que sorgeix aquí, i que va parar l'Stein, va parar les demoiselles de Mignó, que seran el que siguin, però són ties fortes, no sé com les veieu. I sobretot a la Dríada, que la Dríada probablement 1908 sigui un record de Bòsol, la fugida dels contrabandistes, ell fugint cap a... Ara no es veu per on va passar, perquè quan des de Sant Pols es veien el pas de gusolans, algunes d'aquí l'hem fet. I no és fàcil, no és difícil, però són 9 hores fins a arribar a Bellver de Cerdanya. I jo crec que la Dríada és una manera de recuperar tot allò. La iconografia de la Dríada és una dona fortíssima que galopa cap al mar del quadre, diguéssim. I bueno, marcar que iconogràficament Gósol li dona aquesta tipologia de la que es parla poc, no? Es parla molt de la dona que plora, però hi ha tota una dona forta en Picasso que està present fins al final de la seva vida i molt especialment en seus escrits, al teatre i allà els presents. Volia marcar això, sí. Anem cap al Roser. Sí, perquè si no, no arribem. Moltes gràcies. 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 No, bueno, feia gràcia que la Maribel ha tingut la... Ella té casa, perquè com que és la casa més a prop de l'ermita, doncs ha tingut la gentillesa de l'Antogreu, no fa. És una ermita del 17, sembla, no? 16-17, final del 16, principis del 17. Estem aquí perquè normalment està tancada i si hi ha vos una trobaria tancada, és el que la veieu. I perquè potser, no ho sabem, però potser en el moment de Picasso la verge romànica estava aquí. No? Perquè el poble, ara no arribarem, però el castell, com tot el barri del que ells diuen Gósol, quan la gent d'aquí, com deia Maribel, diu anem a Gósol, vol dir, i a més fan una O més tancada. Vol dir anem a dalt. I començava en aquella època a derruir-se les cases per fer-les a baix, no? I en aquest trànsit, doncs, la verge la van preservar. Segurament sembla ser, i diu la memòria oral, en aquesta capella. I era l'excusa també per recordar que en aquesta èmfasi, en aquest èmfasi de trobar solucions senzilles a problemes complexos, el romànic el va ajudar molt. Que probablement anés amb Vidal Ventós a 1902
al Pirineu a fotografiar el que després baixaria al mar. Però aquí tenia la seva verge romànica i probablement la podia veure quan ell veurés. I volia recordar això perquè realment aquest miratge dels ulls que s'aconsegueix aquí Gósol, no? La cella, el nas, la boca i els ulls buits, és romànic, òbviament. No, no us descobreixo res que és per fer l'homenatge a aquesta qüestió. I també voldria recordar que també aquesta... es parla molt de la màscara d'Estepan, no? Màscara de Tira. Vull demanar l'avís de tot sempre, però sí és important fer aquestes constel·lacions, la del Romani la tenim present, la de l'Art Iber que tenia al cap també la tenim molt present. I voldria dir una altra que té a veure també amb les dones, que és la de Trudestein, està en aquest moment escrivint la primera novel·la dedicada a una dona negra, que és Melanta. I quan ell està fent el retrat, no es publica fins a 1909 i en petit viratge, però ho dic perquè aquesta fan per la màscara africana, bueno, també té l'Stein tot el dia parlant-li de la seva novel·la, que és la primera mundial de referència a la dona. I una altra qüestió de l'Stein, que segurament no sabeu perquè no se sap ella, és que en The Making of Americans, que és la seva biografia, la seva família, posada a repassar als Estats Units, però en un lloc inventat, el lloc inventat que utilitza l'Espany es diu Cosu. És que amb dues S. El que és emocionant, jo trobo increïble. I surt com més de 1000 vegades a la novel·la. Això vol dir que ho havíem parlat moltíssim i que era com un lloc idíl·lic, un lloc, un no lugar, però un buit lugar, algo així. I bueno, també serveix aquest lloc per fer-li l'homenatge a l'Stein. Ara continuaríem cap al castell, no ho fem, anem cap a Calvanet, però voldria que sortíssim... No us vull convèncer, és només com una píldora perquè penseu i discutim en un altre moment. Que ell se'n va d'aquí, abans parlàvem d'una colomadrona i se'n va prenyat, no? Amb aquesta qüestió de trobar solucions simples a problemes complexos, i ja se'n va amb quatre obres que crec que li podem dir moderna, si és que volem un qualificador, que potser no el volem. Però la dona dels pans, probablement la que menys, però en un sentit ja podríem considerar com aplica aquestes solucions simples. I la màscara, problemes complexos, la cernón de Moncador, la cernón de Jogura, tipo la baja de Goya, no? I l'Arem. Això s'ho endú. És veritat això que acabo de dir? Segurament no, perquè jo no m'imagino passar el pas dels gusolans amb tot això. Probablement o amb un matxo i plovent, perquè aquí l'estiu no ha parat. Però sí que va sortir prenyat ja amb uns estris que es quedaria durant tota la seva modernitat i crec que això sí que és d'acord. Bueno, voldria agrair moltíssim a Joan Arnet que obri aquest gest d'obrir-nos cada seu i la realitat de trobar-nos aquí. Ara també hem estat en un espai natural, no? Hem fet una ruta, hem estat al centre i ara estem en una casa gusolana molt poc transformada. El Joan és un artista polifacètic. Fotògraf, escriptor i moltes coses alhora. Sap molt de Gósol i no ha après des d'aquí, des d'aquesta casa, i t'agraeixo enormement la Calvanet. Calvanet, estimada, i sembla que Picasso tenia un vincle perquè probablement vingués a pintar aquí. Vamos, jo estic convençuda. El que passa és que estem en aquell territori on els arxius callen i les preguntes continuen i es va dir, bueno, probablement la cosa no és per aquí, perquè hi ha uns quants indicis i entre d'altres la memòria oral, on vaig arribar fa 29 primaveres i farà 30 estius que estic aquí. La primera cosa que vaig intentar va ser recuperar la memòria oral, que clar, ja no era de gent viva en temps de Picasso, però sí de gent que aleshores era molt joveneta i havia sentit que en deien aquells àrids, no? I aquella memòria gran deia que venia fins aquí. Aleshores, la il·lusió és aquesta.
i algunes coses que descobriràs aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jessica. Crec que és un dia històric avui, que tot l'equip del Museu Picasso hagi vingut a Gósol. Per nosaltres és transcendental. De la meva família ve de Cal Tempanada, no? Per tant, el Josep Fontdevila era el meu rebesavi. La meva besàvia, Margarida Fontdevila, era de Cal Tempanada, i el meu padrí, l'avi, i els seus germans, eren els nens que voltaven per Cal Tempanada, perquè era la casa de la seva mare. La Margarida Fontdevila es va casar amb aquesta casa, el Benet, no? I lògicament va continuar lligada també a casa seva. Per tant, aquells nois que veieu, dos germans de 13 anys i de 7 anys, molt probablement, eren el meu padrí, el meu avi i els seus germans. L'amistat del Picasso amb el Josep Fontdevila va ser tan gran que us posaré dos exemples. Primer exemple, quan li van dir en Picasso i la Fernanda Olivier, el Josep Fontdevila, que marxaven, va ser una decisió com sobtada, no. Va dir, i on aneu? Aneu a París. Diu, vinc. Va dir, home, que és molt lluny, tu t'has de quedar aquí, però era un home que quasi ja tenia 90 anys i tenia una mentalitat molt jove. Això per una part. Però per l'altra, els que heu anat a veure l'exposició del Reina Sofia, haureu vist que entre les pintures d'allà hi ha un dibuix, pintura, del Josep Fontdevila, nu. Havien de ser molt amics perquè una persona gairebé de 90 anys es deixés pintar nu per un xicot de 24 anys que venia de París. En fi, la Jessica té una teoria que nosaltres, la nostra família, compartim absolutament, i és que la cèlebre Hermínia és la Margarida, ho hem de dir-la, perquè era una persona que veia contínuament. No? Aquí veureu, a la sala, veureu un dibuix dret d'una fotografia que tenim, no? De la Margarida Fontdevila i del seu marit, de Cal Benet. I aleshores veureu com passa la nostra família, que les dones són molt guapes i els homes no arribem ni a la sola de la sala. Una casa tradicional. L'era, aquí a les Corts i al Paller, les cases sempre molt ben orientals. Aquest és un país de neu, estem a 1.500 metres d'alçada. Com veieu, el ràfec és molt potent, gairebé 2 metres, i és per protegir de la neu i de l'aigua. Eren cases molt autosuficients, tenien ramat, eren molts tractants de bestiar, com el teu pare, no? I també es feien el pa. Llavors, per començar la petita visita, que serà molt ràpida, si us canseu, doncs entrarem un moment aquí, una petita sala on hi ha el forn, perquè es feien el pa ells, no? Hi ha històries que us farien gràcia, no? Per exemple, hi havia llops, hi havia llops, no? Un desaparegut. Bueno, alguns llops
De dues potes encara, encara això. Això sí, mira. Tenien un gos, es deia Moret, especialitzat per lluitar contra els llops, no? Llavors tenia un collar especial, també, amb unes punxes, i es diu que estava el gos guardant el bestiar cap allà al Tosquet. Aquí, una cosa que us farà gràcia és que hi ha potser 150 topònims, no? Cada prat pràcticament té el seu nom. El Tosquet és aquí mateix. Aleshores va olorar el gos que els llops gritaven per allà a la vora, va venir corregent cap a aquesta casa i va mirar de fer entendre a la mestressa de que havien d'anar al pis de dalt on hi havia un armari on s'hi guardava el coll. Wow. I quan va entendre la mestressa que era això, doncs va anar allà, li va posar el collar i llavors ell va tornar a marxar a tota velocitat per protegir el ramat. Wow. Són històries de muntanya, històries de pastors. Entrem un moment aquí, no hi cabreu tots, com que no és gran cosa la que s'ha de veure, entrar i sortir, entrar i sortir. Vinga. Català està escrita entre cometes i hi ha aquest poema que és un poema posat a l'envers, o sigui, que has de girar-lo per llegir. Això és habitual, però té aquell com ocult, no? I ella té tota la cara tatxada. Bueno, buscant, realment a mi em va semblar, tot i que al poble hi ha una altra possibilitat també, que també reivindica, no? Però a mi em va semblar que era la Margarida de Calvini. Mm-hmm. Aleshores, probablement, de l'Espanys i la Margarida. No cal que us digui, amb la nostra família, és l'esdeveniment més transcendental de la història.